de l'Ajuntament consideren la conveniència de recórrer la sentència perquè el Tribunal Superior de Justícia, que ja està veient el mateix cas, resolga els dos temes per igual. I ja està. ¿Alguna consideració sobre este punt? Sí, té la paraula. Sí, en primer lloc, bona vesprada. Bueno, jo vaig a parlar, en aquest cas estem parlant de la sentència, del recurs contra aquesta sentència, del possible recurs. I jo vaig a parlar un poc de com es treballa, no? Perquè pense que la sentència és un bon exemple. Des de reiniciem veiem improvisació, decisions unilaterals que acabem pagant tots, i tot inclús alguna que altra irregularitat. Un exemple molt clar és el de la contractació del lletrat que defensa l'Ajuntament també en aquest procés, superant els límits legals dels contractes menors, sense cap tipus de contracte. És un exemple, però n'hi ha molt més exemples. I com dic, l'exemple més clar és este mateix, la sentència que avui ens ocupa. Nosaltres, com tots sabeu, no estàvem a l'Ajuntament a gener de 2015 i no vam prendre aquesta decisió, però també sabem que la majoria de l'oposició va estar en contra, el PSOE, Compromís i CIBE. Esta sentència, com sabem, és totalment desfavorable a l'Ajuntament. Sí que és cert que n'hi ha una altra sentència estimatòria a la que sembla que vostè, perquè ens ha comentat, vol aferrar-se per a que nosaltres puguem recórrer aquesta, però el cert és que avui tenim que parlar de la sentència de 288 de 2016, que és la que entra en l'ordre del dia. I aquesta sentència és molt clara i casualment parla també d'aquest model de gestió que nosaltres venim notant. Esta sentència parla d'arbitrarietats i de que no estan correctament justificats aquests acomiadaments. Ja no és el tema polític, ja no és que la decisió hagi estat totalment unilateral o amb un recolzament puntual d'un regidor que ara no està. Ja no és que siga una decisió vostra o de consens, ja és una qüestió de motivació i de conveniència d'aquests acomiadaments. I ja li dic que no ho dic jo, ho diu el jutge. Per exemple, en la pàgina 4, quan parla del despido de l'arquitecta tècnica, entre comillas, diu, el volumen de licencias de edificación de 2008 a 2014 es prácticamente el mismo. No existe disminución de carga de trabajo que justifique la decisión del despido. És molt, molt clar. La pàgina 5 diu, la amortización no se justifica en una disminución de las funciones desempeñadas en cuanto al acomiadament de la TAC. També en la pàgina 5 diu, este órgano jurisdiccional sigue sin conocer cuál es la causa o el motivo que justifica la amortización del puesto de trabajo. No concurren razones econòmiques, no concurren razones fundadas en la disminución de trabajo ni de otra índole. Com també és de públic coneixement, vostè i el seu equip de govern en aquell any, va ser l'any anterior, va ser el 2014, va reduir la jornada d'una sèrie de treballadors, entre els quals estan els posteriorment acomiadats, en un 30%. Una decisió sense cap tipus de sentit y totalmente inentendible. Y no ho dic jo, ho diu el jutge. Resulta absolutamente carente de sentido que poco tiempo después de restablecer la jornada previamente reducida a un 30%, se proceda a amortizar el puesto de trabajo. Mezclar aigua. La decisión de la administración carece de la más mínima o elemental motivación. Aquesta és la seva gestió. Aquesta és la seva gestió. Queda molt clar el nostre posicionament de vot, evidentment. No cal interpretar massa. Vostè, senyor alcalde, diu que recórrer aquesta sentència és defensar l'Ajuntament, i ho dirà, perquè és el que té que dir en la seva posició. Jo li vaig a dir quan vostè pot parlar en nom de tot l'Ajuntament o de tota la corporació, i és només quan aconseguisca el consens. Un consens polític que en aquell moment no va aconseguir i que avui esperem que tampoc aconseguisca, perquè el camí per a prendre decisions és el del consens. Aquesta sentència ha de tindre necessàriament unes responsabilitats polítiques i nosaltres pensem que si en aquell moment es van aprovar l'acomiadament dels 3 treballadors en solitari amb el recolzament puntual, com hem dit, d'un regidor afí, intente fer el mateix ara, intente fer-ho també de manera unilateral i no es demani que recolzem un recurs absolutament des del punt de vista polític i motivacional sense sentit. Concloure. Concluïm que si vostè vol consensuar,
si vostè vol treballar les decisions amb temps, compta amb nosaltres. Nosaltres no estàvem en aquell moment, però estem disposats a treballar i a aportar la nostra visió i a consensuar. Si vostè pren decisions unilaterals i després vol que tota l'oposició li salve les castanyes, pues no és el millor camí. Senyor Rosselló, vostè no vol que defensem a l'Ajuntament, vostè vol que defensem la seva nefasta gestió i per aquest camí no anem a passar. Moltes gràcies. Molt bé. Una intervenció més?